L'Ajuntament d'Ontinyent i la Conselleria d'Educació de la Generalitat Valenciana estan treballant en la revisió del projecte d'actuació previst a l'IES Jaume I dins del Pla Edificant per augmentar en un 30%, que es tradueix en 1,3 milions d'euros, la seva inversió de la inicialment prevista. L'alcalde Jorge Rodríguez i el regidor d'Educació han acompanyat al director general d'Infraestructures, Víctor García, en una visita al centre, on el director del mateix mostrava in situ algunes necessitats de l'actuació proposada per l'Ajuntament atenent les demandes del Consell Escolar Municipal i la comunitat educativa del propi centre. Així que va treballar-se perquè la delegació de les obres puga fer-se efectiva al primer trimestre del 2023. Si ara mateix en el Jaume I ens encontrem en una situació que al llarg de tot el territori, al llarg del País Valencià, s'estem encontrant, no? Edificis de l'època de Ciecsa, construïts per Ciecsa en 14 anys, del 2008, que tenen filtracions d'aigua i mancances pràcticament des del primer dia, no? Que denota també d'una època on no sols Ciecsa va ser tot el que va ser un paradigma de males praxis com a empresa pública, sinó damunt que les construccions les estem encontrant en les quals hem de fer inversions importants per a reparar-les i millorar-les. Treballarem per a que en el primer trimestre de l'any que ve, de 2023, puguem tindre també la delegació pertinent d'esta actuació i puguem corregir i subsanar aquests defectes de construcció, perquè al cap i a la fi és un centre nou, també hem de velar per a tenir-lo en perfectes condicions i al final al voltant d'aquest milió d'euros que ara mateix estem treballant en la memòria valorada, poder-lo invertir, poder-lo corregir i que puguem fer les classes en total normalitat, que és el que hauria. Amb aquesta reforma es superaran els 36 milions d'euros d'inversió dins del Pla Edificant a Ontinyent. Vull des d'ací agrair-li a Víctor García, director general d'Infraestructures, la visita per comprovar in situ les necessitats que tenim d'aquest centre, perquè malgrat que siga el més recent, sí que tenen mancances degut a lo que és la pròpia construcció que hem de treballar. I ara estem treballant, portem ja delegats, estàvem comentant abans, 35 milions d'euros en diverses licitacions i delegacions que van a fer-se d'ací no res, i aleshores veure ja i treballar sobre la pròxima delegació que pugui vindre de l'Institut Jaume I. I aquestes serien les actuacions més urgents a l'Institut. Molt contents des del centre d'entrar en el pla edificant i també indicar que nosaltres des del 2019, és cert que ens va pillar tota la pandèmia i els confinaments que sol·licitarem, urgeix les reparacions. Són reparacions de goteres en gimnàs, en tallers que estan deteriorant el material, maquinària i instal·lacions i fa que siga urgent, a més dels riscos que poden ocasionar-se per els desperfectes que causen aquestes goteres. Són actuacions, a banda d'altres actuacions menors, que requereixen d'una urgència i aquesta urgència és la que nosaltres hem transmès a Conselleria. Aquestes millores ja estaven incloses al projecte, al igual que la construcció de noves zones educatives, la instal·lació de xarxa Wi-Fi per a tot l'edifici i el canvi de lluminàries de tubs fluorescents per tubs de LED. I entre les novetats que ara s'afegeixen trobem els equipaments per a la climatització dels tallers o la dotació de plaques fotovoltaiques d'autoconsum per fer autosostenible el centre.